Tenim l'última ponent d'avui, que és la doctora Elisenda Sanarderiu, que és directora assistencial del CAP Casanova, i ens compartirà un projecte molt interessant del CAPSB. Anem amb una miqueta de retard, demano disculpes, però són moltes coses i totes molt interessants i jo... Vinga, que ho farem ràpid, això ja s'acaba, ja s'acaba. Jo sóc la vostra veïna al costat. El CAP Casanova, no sé si tots ens coneixem, estem aquí a l'edifici de consultes externes, a la planta 0 i a la primera planta, i el que venim a explicar-vos és la nostra experiència LIN en referència al que nosaltres anomenem la RAE, que no sé si tots esteu familiaritzats amb el nom de RAE, és el que es va dir la reforma d'atenció especialitzada, i són els especialistes hospitalaris que veniu als ambulatoris, als CAPs, a visitar habitualment un cop a la setmana. Li hem posat aquest nom, del pacient despistat al pacient ben informat, el camí LIN al CAP Casanova. Aquest és l'equip que ha fet possible aquest projecte. El nostre projecte no neix directament de l'hospital, sinó que neix del Pla d'Enfortiment de l'Atenció Primària a través del departament, que ha fet una formació a tots els CAPs de Catalunya amb metodologia LIN, i hem d'agrair al doctor Font, que és el que ens va convidar a participar a les jornades LIN de l'hospital, i a la senyora Anna Voltes que ens convidi a participar en aquesta comunitat, cosa que ens fa molt feliços perquè en sabem poc i pensem que arrambant-nos en els que en sabeu més en podem aprendre moltíssim. Bé, una mica de context pel que fa a la RAE. A l'època de prepandèmia i època de pandèmia ens trobàvem amb unes llistes d'espera de RAE desbordades, amb dificultat per prioritzar els pacients i amb un número de visites per part dels RAEs, amb un número de visites sense valor afegit força important. Tot això va portar a implementar cap al març del 2021 un sistema que permetés millorar tot això. Aquest sistema era el que vam anomenar la PVIR, la primera visita virtual. I sembla una tonteria, però és com tot el que va sortint amb el LIN, no? Que a vegades hi ha evidències que les tens davant de la cara però no les veu. El que fèiem era que l'especialista tenia una visita o té una visita a la seva agenda únicament per valorar la interconsulta que li fem. Amb aquesta valoració ràpida ja decideix el destí del pacient i moltes de les vegades no cal veure el pacient físicament, sinó que ja directament potser va a l'hospital o ja li avancem una prova, amb la qual cosa millorem el valor afegit que donem a les visites. Tant és així que vam valorar que en el 50% d'aquestes visites ràpides sense pacient, d'aquesta valoració de la derivació, s'havien gestionat sense necessitat d'una visita presencial, o perquè ja havia anat directament on tocava, o perquè li havíem avançat una prova, per tant ens havíem estalviat la visita presencial només per demanar-li la prova, etc. etc. Per tant, en principi, una actuació aparentment senzilla que funcionava molt bé. Però quin és l'entorn real i el context de 2022-2023? Bé, doncs ens passa una mica com el... com era? Tots som Yolanda o jo sóc Yolanda? Doncs que si mirem els pacients, o sigui, una cosa és mirar els números, l'altra cosa és mirar els pacients. Els nostres pacients els veiem doncs com el Bill Murray, Lost in Translation, aparentment funciona molt bé, però ens trobem pacients despistats, com deia el títol, i pacients atrapats en el temps perquè entren en un mar de burocràcies sense trobar la sortida del laberint. Tenim pèrdues de seguiment de pacients, múltiples revisites d'aquests pacients que venen a preguntar-li al metge de primària què hi ha de lo mío, i això en genera problemes de seguretat, que és el que més ens preocupava. Per part dels professionals d'atenció primària generava o genera malestar perquè ara les visites de poc valor afegit es traslladen al metge de família, contribueix al burnout professional i al final a nivell institucional l'accessibilitat que hem millorat per una banda l'empitjorem per l'altra i acabem malbaratant recursos. Amb tot això, nosaltres també hem seguit la línia de la 3, o sigui que anem desglossant tots els punts de la 3 i anem a valorar la situació inicial i els problemes detectats. Vam anar recollint totes aquestes situacions concretes i què anava passant.
Com a exemples de tot el que hem recollit al voltant de tot això, doncs ens trobem, per exemple, un pacient que hem derivat a una especialitat RAE i que 2 mesos més tard no ha rebut cap citació. Ve a consultar amb el seu metge de família. O un pacient que hem derivat a urologia i la següent notícia que té el pacient al cap de X temps és que rep la citació per una cistoscòpia. La cistoscòpia, el pacient amb prou feines pot llegir la paraula i menys encara entendre què vol dir, qui li ha demanat allò i per què. O un pacient que amb una visita anual de seguiment se li demana un TAC, el pacient es fa el TAC, no hi ha una visita de continuació d'aquest TAC i al cap de 10 mesos el metge de família el visita per un altre tema i descobreix que en aquest TAC hi ha una sospita de neoplàsia. O reconversions de derivacions en lloc de derivar-me al pacient, ja t'explico aquí a la història clínica el que has de fer tu, que el metge de família moltes vegades no rep bé. I múltiples situacions semblants a aquestes. Llavors, què vam fer? Doncs el que hem fet tots, no? Un value stream map. Anem a veure com hauria de ser el procés perquè funcionés bé. Doncs el pacient fa una demanda, se'n va al metge de família, que decideix que d'això no en sap prou i ho consulta a un altre especialista. El UAC és la nostra unitat d'atenció a la ciutadania, els administratius programen aquesta visita especial, el RAE valora aquesta visita o aquesta derivació, decideix quina d'aquestes accions fa, posa una tasca administrativa, que és la manera que té el nostre sistema informàtic de passar recados, o bé truca al pacient, si li ha de demanar una cistoscòpia, és tot un detall que el truqui i li expliqui, i a partir d'aquí l'administratiu truca al pacient i ja l'informa de què serà de la seva vida. Per tant, pacient informat, ja entra en el procés i si la cita és a l'hospital, també li arriba la informació al pacient. Analitzant tot aquest procés, això ens passa en menys del 40% dels casos. I què passa en la resta de casos? Doncs tot això d'aquí. En color groc serien els vostres pòstits de color rosa, els nostres els hem posat de color groc. A cada punt d'aquests passa alguna cosa i algunes de les més òbvies que no havíem vist, no? Que és una de les coses més sorprenents del LIN, de dir com pot ser que d'això no ens n'haguéssim donat compte. Doncs des de que tenim problemes als metges de família a l'hora de fer les interconsultes fins a que generem demora en fer aquesta valoració ràpida de la visita, a que algun especialista es descuida de fer la tasca administrativa, per tant allò ens queda aturat aquí, problemes per localitzar el pacient, de que el telèfon que tenim no funciona, de que no ens contesta, etcètera, etcètera. Tot això va a parar a pacient no informat i patapam, torna cap aquí, que hay de lo mío. Amb la qual tenim una sèrie de punts o molts punts amb no valor afegit. Doncs, per tant, els nostres objectius són garantir la seguretat del pacient durant tot el seu procés d'atenció a la RAE i mantenir el pacient informat sobre el seu seguiment un cop se l'ha derivat a aquest altre nivell. També vam fer un diagrama d'Ishikawa per fer l'anàlisi de causa arrel. En aquest cas nosaltres sí que vam trobar una mica de tot, una mica de persones, una mica de màquines, una mica d'entorn, de material, de mètode, que tot això ens contribuïa a tenir el pacient no informat. I a partir d'aquí vam fer una sèrie de propostes de millora. L'equip que constituïm al LIM vam fer una votació amb l'escala EVA, el que és més efectiu, el que és més viable i amb què tenim autonomia per millorar totes aquestes coses, que són una sèrie de propostes que ens surten aquí. I a partir d'aquí tenim les propostes de millora i el pla d'acció, que estan agrupades amb 6 propostes. Les 3 primeres són les que realment depenen del nostre equip i amb les que hi estem treballant, com per exemple, dintre de totes aquestes accions n'hi ha moltes d'altres a sota, eh? Però una de les coses que hem detectat és que hi ha un coneixement insuficient de l'ECAP per part dels especialistes que venen a visitar el centre. L'ECAP és el nostre programa informàtic que està... Jo el SAP no el conec, però l'ECAP està planíssim de botons. Allà on hi ha un espai hi ha un botó i aquell botó també et porta a no sé quantes coses més. Però és important conèixer aquest sistema informàtic perquè si no anem a parar a tots aquests problemes que trobàvem. Doncs estem fent propostes de millora per
a facilitar aquest coneixement. També, evidentment, hem detectat incidències en la nostra pròpia gestió administrativa de totes aquestes tasques que també estem en procés d'anar millorant. Després ens trobem amb desacords entre el metge de la RAE i el metge de família amb quan hem de derivar o quan no hem de derivar, quins són aquests criteris de derivació, aquestes normes del joc. Doncs també estem treballant amb això. I les tres últimes, si bé no compleixen la premissa LIN de que han de ser coses que depenguin de nosaltres, ja que havíem fet la feina i les havíem detectat, doncs aquestes les hem traspassat a les persones que pensem que hi podrien treballar, com és doncs, incidències de proves i cites a l'hospital, ho traslladem a Hospital Clínic i a l'AISBE, que ens consta que ja hi estan treballant. Assegurar que el pacient rep la cita sembla baladí, però no ho és. Hi ha molts pacients que estan citats i que no han rebut l'avís perquè tenim un problema a nivell de bases de dades. Cada sistema sanitari utilitza la seva base de dades de pacients i bueno, hem suggerit a CatSalut que hi posi ordre perquè jo puc revisar si les dades que tenim al CAP són correctes, però si les de l'hospital no estan actualitzades, aquest pacient rebrà la carta a una altra banda. No us parlo de res raro, no? Vale. I, finalment, disminuir les demores en proves i visites, que també és un tema amb el que tant l'Hospital Clínic com l'AISBE hi estan treballant i, evidentment, CatSalut, si posa més recursos, doncs està clar que millorem més les demores en proves i visites. Bé, les lliçons apreses és que és essencial escoltar les persones que utilitzen els sistemes per poder millorar els processos, que els errors són deguts als problemes en aquests sistemes i que si millorem els sistemes, els pacients estaran més ben atesos i tots treballarem millor. Aquesta és una part del nostre equip, de l'equip del CAP Casanova, que us saluda des d'aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Elisenda.